La taxa justa és un sistema que adapta el cost de la taxa de residus al comportament responsable dels veïns i veïnes del municipi, així com de les activitats comercials. La taxa justa s'aplica per incentivar que les llars i activitats comercials redueixin la generació de residus i reutilitzin els productes sempre que sigui possible, fomentant hàbits més sostenibles, garantint una gestió més eficient i equitativa. La taxa justa domèstica del 2026 es compon d'una quota fixa i una quota variable. La quota fixa depèn de la tipologia de l'habitatge i es recapta l'any 2026. La quota variable només s'aplica als habitatges amb servei de recollida porta a porta i es cobrarà amb la quota fixa del 2027. La quota variable penalitza la manca d'elements d'aportació domiciliaris i també varia en funció de l'ús de serveis complementaris com l'àrea d'emergència i les sol·licituds anuals de recollida de restes vegetals porta a porta. Millorar la recollida selectiva és senzill. Cal disposar del material necessari, cubells i targeta dels usuaris domiciliaris, i els elements d'aportació per les activitats comercials. També cal treure el residu seguint el calendari i reduir al màxim la generació de resta. Si separem bé, hi guanyem tots. Per més informació, dirigiu-vos a l'oficina del reciclatge.